Soc una mare com qualsevol altra. Una mare que vol el millor per als seus fills. Per això, les mares sempre lluitem, batallem i treballem per a que el futur d'ells puga ser millor que el que nosaltres hem viscut. Avui, les coses pareixen més difícils, però ninguna mare, ninguna, hauria de veure com les noves generacions pateixen l'atur, la desigualtat i la desil·lusió. Totes hauríem de tindre dret a que les nostres filles i els nostres fills tinguen un demà millor que ahir. Perquè hi ha coses que mai van a canviar, com l'amor d'una mare. El nostre futur s'escriu en un simple gest. Confia en el canvi. Vota socialistes.